Una cistella de Renfro, quan quedava només un segon per acabar el partit, va acabar donant la victòria al Baxi Manresa per 77-79 davant l'Estudiantes en l'estrena del retorn de l'equip manresà a la Lliga ACB. I és que el final va ser frenètic, com intens va ser tot el partit. Quedaven 16 segons i el Baxi Manresa guanyava de 3 punts, però un triple ràpid d'Estudiantes provocava que s'arribés a empat a 77 quan quedaven només 14 segons pel final. Minut de l'entrenador Joan Peñarroya i jugada assajada per a Renfro, que anota quan només quedava un segon. La primera ja és al sac. L'arrencada de l'equip semblava un miratge, un parcial de 0-11 per als manresans, però un parcial que es va acabar diluint, com el contacte del sucre a l'aigua. El partit s'anivellava i hi havia alternances en el marcador, però l'Estudiantes aconseguia a l'inici del tercer temps un avantatge còmode de 10 punts. Va ser un moment difícil del partit. Si els manresans s'enganxaven, aconseguirien mantenir les seves opcions. Si no, probablement el partit s'hagués trencat definitivament en favor del conjunt local. Malgrat el bon partit, l'entrenador Joan Peñarroya creu que el seu equip, el Baxi Manresa, encara té marge de millora. El carácter lo esperaba, el hambre y la ambición por jugar de tú a tú contra Estudiantes la esperaba. Bueno, yo creo que hemos jugado hasta a ratos bien, a ratos muy bien y a ratos muy mal. Bueno, pues ahora se trata de, con esta, o esperemos tener algo más de estabilidad a partir de ahora, mejorar los aspectos pues, que hemos hablado antes. Després de la primera victòria a domicili, ara toquen dos derbis difícils. Dijous, a 3:15 del vespre, el Barça visitarà el Nou Congost. I diumenge, al migdia, el Baxi tornarà a jugar al Congost davant el Joventut de Badalona.